En l'episodi d'avui estem l'Eloi Trullàs de Nextas i la Selva Ramírez. Sí, doncs mira, des de l'associació Xafero, que és una associació a la qual pertany, teníem molt d'interès a parlar amb l'Eloi perquè ens agradaria apropar-nos al món de la financiació pública i sobretot dels projectes europeus. Llavors, l'Eloi des de Nextas, que nosaltres som una plataforma digital que el que volem és fomentar el pensament crític de les joves a través de la cultura i ja fa des del 2020 que tenim el recolzament de la Unió Europea i d'altres institucions com l'Institut d'Empreses Culturals d'aquí a Catalunya i hem fet unes jornades d'intercanvi de coneixement també per explicar a la Selva una mica quins han sigut els aprenentatges, què ens ha funcionat, què no ens ha funcionat, com plantejar projectes i també la Selva de nodrir-nos de coneixement de les seves experiències també en projectes d'emprenedoria. Ha estat guai, perquè de fet no sabia, sent tots del mateix ecosistema emprenedor, jo desconeixia que Nextas havia estat en projectes europeus, ha estat una gran descoberta i avui ha estat un dia invaluable amb tota la informació que m'has donat, Eloi, i t'ho agraeixo molt. És molt enriquidor poder intercanviar aquests coneixements i d'ajudar altres emprenedors amb els aprenentatges que has tingut tu al llarg de la vida. La veritat que ha sigut molt gratificant l'experiència i esperem que es pugui repetir amb altres emprenedors. Sí, jo crec que a partir d'avui potser també en un futur podríem trobar altres moments d'intercanvi. Sí. És molt important aquests espais de connexió per conèixer i ser conscients de què fa l'altra persona, què fa el talent i buscar espais de connexió i de dir, ostres, ara que ja sabem la Selva, quin és el seu projecte i quines són les seves habilitats, competències i què és allò que li interessa, com fins i tot podem col·laborar i crear sinergies entre nosaltres. Clar, no som illes, no? Som sers socials i jo crec que d'això es tracta aquest projecte que estem intentant tirar endavant. Doncs moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per invitar-nos. Gràcies per tot i fins una altra.